en aquesta sessió, en aquesta visita virtual del Fons de Reserva de la UB, que ens ho farà la Neus Verger, que és l'encarregada de l'arxiu. I com sabeu, l'any passat ja vam fer aquesta primera visita, tot i que l'any passat era presencial i malauradament per les circumstàncies actuals aquest any ho hem de fer d'aquesta manera. Tot i així, la Neus ens ha preparat el PowerPoint i esperem que aquesta sigui una visita el més pròxima possible a el que podria haver estat un accés en aquest magnífic fons que és de la Universitat de Barcelona. Per part meva, res més, Neus, si vols començar. En tot cas, demanem, si us plau, que tingueu els micròfons apagats i, en tot cas, si li voleu fer alguna pregunta a la Neus, ja ho farem al final de la sessió. Moltes gràcies. Doncs benvinguts a aquesta sessió virtual. És una pena que no pugueu estar aquí. I he de confessar que és la primera visita així virtual que faig, o sigui que espero que em perdoneu si hi ha alguna cosa. Sobretot si veieu que m'estic liant i que no es veu el que estic parlant, m'ho dieu, sisplau. Doncs comencem. La Biblioteca de Reserva és la que s'ocupa del fons antic. El CRAI, Centre de Recursos per a l'Aprenentatge i la Investigació de la Universitat de Barcelona, consta de 16 biblioteques, però només 2 no estan vinculades a cap facultat. La primera és la de la Biblioteca del Pavelló de la República i la segona som nosaltres, la Biblioteca de Reserva, que, com hem dit, és la que s'ocupa del fons antic fins l'any 1820. Aquest tall és una mica arbitrari, per no dir del tot, però en algun moment s'ha de fer el tall. Hi ha biblioteques que ho fan el 1800, altres biblioteques ho fan el 1830, 1850, etc. No sé si coneixeu la Biblioteca de Reserva. Està dins la Biblioteca de Lletres de l'edifici històric de la Universitat de Barcelona, el primer pis, i compartim espais amb ella. La cosa té alguns avantatges i bastants inconvenients, però ja en parlarem d'això. Segueixo amb la propera diapositiva. Us deixo aquí les dates claus de la història de la Bíblia. El fons de la nostra Biblioteca de Reserva és el nucli inicial de la Biblioteca de la Universitat restaurada el 1842. Com sabeu, l'any 1714 la Universitat de Barcelona va ser reclausurada i traslladada a Cervera. De l'antiga Universitat de Barcelona, abans de marxar, no en queda cap vestigi bibliogràfic. El fons que alimenta la biblioteca de la nova universitat vindrà en part del fons de la Biblioteca de la Universitat de Cervera, però el nucli més representatiu ve de les biblioteques conventuals desamortitzades. Com sabeu, el 1835-36 es dona la desamortització de Mendizábal, que van ser desmantellades dins d'un marc de convulsions polítiques i socials importants. Com us deia, en un primer moment, tots aquests fons bibliogràfics d'aquests 23 biblioteques de convents van estar al convent de Caputxins de Santa Madrona i després ja van estar 45 anys al convent de Sant Joan de Jerusalem, fins que es va inaugurar la biblioteca de l'edifici actual, que van venir tots aquí. Per la documentació que ens ha quedat, en un primer recompte, els llibres ens donen la xifra de 130.000. En aquest recinte del convent de Sant Joan de Jerusalem, us podeu imaginar que era un edifici gens adequat per abarcar tot aquest fons, amb uns recursos totalment precaris, tant econòmics com de personal, i ja des del primer moment la venda de duplicats i triplicats es va portar a terme per atendre necessitats tan bàsiques com la construcció d'estanteries, armaris, enquadernacions noves, compra d'obres modernes, etc. La naturalesa del fons de la nostra biblioteca està íntimament lligada a les biblioteques conventuals. Eren biblioteques de les ordres religioses del moment, les més destacades les de Sant Josep de Carmelites, de Santa Caterina de Dominics, de la Mercè de Mercedaris. Moltes d'elles van rebre importants donatius de particulars i humanistes de la ciutat, com Josep Jeroni Besora, Tomàs Ripoll,
etc. I, per tant, el fons no és exclusivament religiós o teològic, com d'entrada podríem pensar. Els 60 catàlegs que conservem, 60 catàlegs de biblioteques d'una quinzena de convents, i que són un testimoni perfecte per saber el que hi havia en un origen i el que va arribar aquí. Perquè, com us he dit, el trasllat es va fer de manera descontrolada totalment i moltes coses es van perdre amb males intencions, possiblement. I després d'aquesta etapa, l'herència que tenim més greu és l'estat de conservació dels llibres. La gran majoria de llibres tenen forats d'insectes, enquadernacions molt soltes, humitats, etc. Perquè els llibres, fins que no van estar col·locats a les seves estanteries, van estar en caixes a l'aire lliure, en els patis, etc. Llavors, aquí hi ha una feina, és el punt més flac de la nostra col·lecció. Bé, i a part dels fons conventuals, us en citaré aquests que hi ha aquí, que són els principals, que ja us dic que és una mínima part. Tenim, evidentment, el fons de la Universitat de Cervera, però el que estava considerat fons d'estudis superiors. Van ser 1.600 volums, entre els quals hi havia 76 manuscrits i 5 incunables. La resta van anar a l'Institut de Lleida, successor de l'antic Estudi General de l'Estat. Després tenim 54 còdecs recuperats pel bibliotecari Marià Aguiló el 1858. El recupera d'una fàbrica de coles, perquè el pergamí servia per fer coles, i provenien de la Catedral de Sant Fèlix de Girona. Són els més antics que tenim i la majoria estan il·luminats. Penseu que estaven a punt de ser destrossats. Sort del Marià Aguiló, els va rescatar i la Universitat de Barcelona els va comprar. Després tenim una col·lecció dels llibres de la família dels ducs d'Osuna, provinents de la Biblioteca Nacional d'Espanya. L'últim membre d'aquesta dinastia es va arruïnar i va vendre tota la col·lecció a la Biblioteca Nacional. Aquesta va repartir els llibres que ja tenia duplicats, que ja estaven a la seva col·lecció, a les biblioteques provincials d'Espanya. Actualment en tenim 1.000 edicions d'aquesta col·lecció. Després tenim un donatiu també de la Nacional d'Espanya de làmines soltes, de gravats. Després, tot el fons de l'antiga Reial Acadèmia de Cirurgia i Medicina, que després va esdevenir Facultat de Medicina de la Universitat de Barcelona. De la mateixa manera que el fons de l'antic Col·legi de Sant Victorià, que després va passar a ser la Facultat de Farmàcia. Després ja, passant al 1997, es va fer una adquisició d'un fons de gastronomia i alimentació anomenat Fons Greve, del Rodolf Greve, que era un especialista en el tema. 129 dels llibres d'aquesta col·lecció són antics. I després tenim altres donatius d'altres acadèmics i professors de la universitat, com pot ser el Fons Vilanova, el Fons Solà, el Fons Balari, etc. Bé, dit això, una mica introductori, us farem un passeig, ja que no hem pogut venir, us intentaré fer una mica de passeig virtual. Aquí és l'entrada a la primera sala de la Biblioteca de Lletres. Per aquí entra també els usuaris de reserva i si us fixeu hi ha dues galeries, no sé si veieu el meu cursor. Tots aquests llibres són antics i molta part d'aquestes estanteries i l'interior d'aquesta galeria són llibres antics. Després, passada aquesta sala primera, ja entrem a la sala de consulta de reserva, on venen els nostres investigadors a consultar els nostres fons. Després tenim aquesta sala de manuscrits, aquí és on haguéssim hagut de fer la visita d'avui, on fem les visites i les classes. Que també, com podeu veure, totes les estanteries i armaris estan plenes de llibre antic. Aquesta és la sala de la Biblioteca de Lletres, la més important, la Torres Amat. Els estudiants són de la Biblioteca de Lletres, però també tots els armaris, tant de baix com de la galeria, són antics.
Després tenim unes parts ja més no accessibles al públic. Les altres tampoc hi són, perquè tot això està tancat en pany i clau, però almenys són visibles per l'usuari de la biblioteca de lletres com a reserva. Uns compactos on hi ha els manuscrits, els incunables i part del segle XVI, dues plantes de dipòsit del segle XVI fins al XVIII i fins 1820. Aquesta és una mica un aspecte d'algun de les estanteries i aquesta és una mica la visita virtual. L'ordre dels llibres no conserva cap ordre especial, l'únic és el de la mesura dels llibres, que ha d'encaixar amb les estanteries, amb els armaris, normalment a baix hi ha els llibres més grans, però no estan ordenats per procedències, per exemple. Alguns llocs sí que estan per segles, alguns llocs estan més per lloc d'impressió, però no hi ha un únic criteri d'ordenació. Si us heu fixat, la majoria de fotografies on es veuen els llibres, veieu que les enquadernacions són en pergamí, perquè a l'època moderna els llibres impresos sortien del taller sense enquadernació o amb una enquadernació molt senzilla de pergamí, i és la que aquí es veu, perquè els convien gastar-se grans quantitats de diners per fer una biblioteca de luxe, i llavors mantenien aquestes enquadernacions més simples o els hi posaven una de pergamí, que era la més barata. I dit això, ja veieu que estem repartits, el fons està repartit en molts espais diferents i això és bastant complicat. Però és el fet d'estar a la casa mare en un edifici històric. Tot té les seves avantatges i els seus inconvenients. Bé, dit això, ara passo a compartir pantalla. I me'n vaig en aquesta pestanya, faig tota la ruta perquè veieu. Vaig a la pàgina de la universitat. Al final de tot d'aquesta nova pàgina hi ha aquest enllaç cap a les biblioteques. D'acord? I aquí, biblioteques horaris, tenim la biblioteca de reserva. Us ho ensenyo així i així sabeu la ruta. Llavors aquesta és la pàgina principal de la biblioteca de reserva, podeu entretenir, però ara parlaré del nostre fons. I el nostre fons està dividit en aquests 5 grans apartats de material. El primer són els manuscrits. Totes aquestes pàgines més o menys tenen la mateixa estructura. Primer, una explicació general de la col·lecció, els catàlegs i inventaris que hi ha, amb els enllaços pertinents, si hi ha col·leccions especials o si s'han fet agrupacions especials per temàtiques concretes. Després, l'enllaç cap a les bases de dades que fem, que una és antics posseïdors, per poder recopilar, refer les biblioteques anteriors segons els seus posseïdors, l'accés cap al BIPADI, que és la Biblioteca Patrimonial Digital, altres repertoris, accés a notícies en manuscrit del nostre blog i el projecte Padrina. Això, cada pàgina de tipologia té més o menys aquesta estructura. Bé, i parlant de manuscrits, el primer manuscrit, ara ja me'n vaig al catàleg i aniré ensenyant una selecció de manuscrits que he fet. Aquest és el catàleg en línia. Aquest és una mica l'aspecte de les descripcions dels manuscrits. Podeu veure que són descripcions llargues, que les fem molt detallades. I
I aquí, quan veieu aquest enllaç, en aquest cas només hi ha aquest, que és el Vipadi, que és el que us deia, és l'enllaç cap al llibre digital sencer. Llavors, aquí teniu aquesta òpera patrística. Evidentment, la primera pàgina que ens surt és l'enquadernació, que en aquest cas és una enquadernació original. I és una recopilació de diferents obres dels pares de l'Església: Gregori I, Basilí el Gran, Sant Agustí, Isidor de Sevilla i Beda el Venerable. Llavors, aquí teniu, depèn dels documents, aquí a la dreta teniu miniatures, i en aquest cas sí que coincideix la foliació original amb el document. Per exemple, si ens n'anem aquí, és el primer full d'aquest manuscrit. És un manuscrit fet a Itàlia. Com sabeu, els manuscrits, molts d'ells no sabem on estan fets ni l'any, i és a partir de la decoració i de l'escriptura que es fa la deducció. En aquest cas, els investigadors diuen que és de la Itàlia central, fet entre l'any 1101 i 1150. Llavors, podeu anar navegant per aquí, per aquestes fletxetes, i si volem ampliar una pàgina, anem aquí i amb la rodeta podem anar ampliant. Això, la veritat és que també té les seves avantatges, això de la virtualitat, perquè moltes vegades podem fer una mida molt més gran que la real. Ara us ensenyaré algunes pàgines que poden ser interessants, perquè aquest manuscrit, a part del text, que és aquest tan antic, amb aquesta lletra tan polida, amb aquests trets humanístics, també té als marges moltes dibuixos, anotacions, etc., que són posteriors. Aquests ja són dels segles XV i XVI. I el volum té molts d'aquests dibuixets que són molt interessants. Per exemple, tenim aquests dracs aquí, a la pàgina 6, això és una mica lent, amb aquest, perquè ja veureu que hi ha diferents formats. El 27 verso, tenim aquesta caplletra, l'ampliarem. Amb aquests motius vegetals i aquests animals que sembla que s'estan menjant les tiges. I després us ensenyaré una altra pàgina, si aconsegueixo anar-hi una mica ràpid, la pàgina 10. I la pàgina 47, on tenim aquest drac tan bonic. L'avantatge d'això, tindreu els enllaços i us podreu entretenir a mirar tots els llibres que us vaig ensenyant, perquè això serà una pinzellada una mica passada per puntetes, perquè és evident, no podem entretenir-nos molt. Passo a l'altre manuscrit, 496, que és uns llibres de l'Antic Testament, comentats per Walafrid Strabo, del segle IX. El manuscrit està fet al segle XIV, i aquí el mateix. Aquí teniu tota la descripció, lletra gòtica de 3 mòduls. Aquí teniu les mesures de la paginació, els fulls i la mesura del manuscrit i tota la informació que pensem que és interessant. I aquí, una altra vegada, l'enllaç cap al Vipadi. Aquí l'enquadernació, que és en pergamí. I aquí, per exemple, és un típic manuscrit medieval, amb aquesta disposició del text principal amb una lletra més gran i les anotacions als marges amb una lletra més petita. I aquí inclús tenim anotacions interlineals, que són aquestes d'aquí, veieu?
I aquí es veu molt bé com es prepara el foli abans d'escriure per obtenir una uniformitat amb totes les pàgines. Això realment és molt interessant. Era una feina que de vegades no llueix, però és la que fa que després el manuscrit llueixi la seva uniformitat. A veure, alguna altra pàgina. I un altre dels avantatges d'ensenyar virtualment és que les visites reals no ens deixen ensenyar manuscrits a mort. Ho tenim bastant prohibit perquè al passar fulles aquestes peces es poden desintegrar una mica. I en canvi, amb la virtual, us ho podem ensenyar. Aquí torno a ampliar, veieu aquesta catlleta tan bonica, això és pa d'or, combinat amb aquestes tintes, i mireu, aquí estic ampliant molt aquestes dues cares, que són fantàstiques. Seguim veient superclarament les línies, i aquí també aquestes altres caplletres, les diferents mides del text. Aquí és molt curiós que el manuscrit, la pell, el pergamí, tenia com un esquins i es va cosir. Això també, en aquest manuscrit, per exemple, es veu, hi ha bastants exemples de fulls que estaven estripats i es van cosir. Aquestes caplletres, en fi, realment és molt bonic. Bé, us convido a entretenir-vos quan tingueu una mica de temps. Tanquem aquest. Ara ens n'anem al manuscrit 590. És un tractat de la penitència i del matrimoni de Sant Ramir Fort, molt conegut en l'època medieval, i el manuscrit és del segle XIV. I amb el lloc de probable d'escriptura, Bolonya. Ara també l'obro. Aquí el tenim i ens n'anem. Té aquesta pàgina 9. Aquesta és la primera pàgina. El pergamí d'aquest manuscrit, la veritat és que està molt arrugadet, però mira, també tenim or. Aquí és ell mateix, és l'autor, està representat. Amb aquestes orles també tan boniques. La propera pàgina també té una caplletra amb la cara de l'autor. També amb or. I mireu també la composició, una altra vegada ens trobem això. El text principal, amb lletra més gran, a dues columnes, i després les notes marginals. Aquí, això que us deia, mireu l'autor, i això torna a ser el pa d'or. Sembla que està consultant un llibre, inclús diria, de música. I a veure si us ensenyo alguna pàgina. Veieu aquí? Això és una numeració aleatòria, però que ha fet la màquina. I encara no hem fet el trasllat de la correspondència de la foliació original del document en aquí, perquè això ho anem fent a poc a poc, perquè, com podeu imaginar, és una feinada. Vaig a la 383. I aquí tenim també una pàgina molt bonica, amb totes aquestes, a part de les dues caplletres, aquestes orles són fantàstiques. Ho ampliaré. Mireu aquests dos personatges. Com que està parlant del matrimoni, doncs m'imagino que són dos que la parella. I aquí aquest retrat. I després, a la part inferior, aquests motius decoratius. I això que torna a ser aquests punts que són or. I després ja ens trobem en unes altres pàgines, 410, 411, aquestes miniatures
Aquí és com per fer arbres genealògics. Tenim tant aquesta pàgina com la propera. Si voleu, l'amplio, us ho podeu mirar. Aquí això són espais que s'han d'omplir i que es van quedar sense omplir. Dit això, passarem a un altre manuscrit. És el manuscrit, direm que és la peça més emblemàtica de la nostra col·lecció. És el manuscrit del Jaume I, la crònica, la primera que es conserva en català del 1343. El llibre dels fets, el Jaume I, rei de Catalunya i Aragó. Tornem a obrir l'enllaç cap al llibre. Veieu que és una enquadernació posterior. I a veure, anirem al primer full. Al manuscrit hi ha 13 inicials on el rei està representat en diferents postures. Us l'amplio que ho podeu veure. Veieu el detall, sobretot d'aquests tapissos, la vestimenta, això torna a ser l'or. I doncs d'aquestes catlletres n'hi ha 13, però cada una té el rei està en una posició diferent. I després té aquestes orles que queden marcats dins del gòtic internacional. Llavors, una altra pàgina que us vull ensenyar. El manuscrit tenia dues miniatures. La primera, el full 27, que és aquesta miniatura que possiblement us soni. És el banquet on hi ha el Jaume I i on es decideix la conquesta de Mallorca. Una altra vegada amb aquesta orla tan bonica. I també el detall de les estovalles, dels tapissos, de les vestimentes de les persones, i també és molt curiós que el rei està en una taula a part. Bé, hi havia una altra miniatura en el full 65, si ens n'anem al full 65, si us hi fixeu, no hi és el full 65 perquè falta. I si anem al full 66, veiem que hi ha una mica unes empremtes de la miniatura que hi havia en el full anterior. Però no sabíem què era. Llavors nosaltres tenim una còpia d'aquest manuscrit del 1619, que és el manuscrit 69, que és realment una còpia barroera, diem, d'aquest manuscrit, i que conserva aquesta miniatura, que és aquesta que tenim aquí. Ja la tenia seleccionada. Aquesta és la còpia del manuscrit 1, del 1343, però és una còpia del 1619, i aquí sí que es conserva aquesta miniatura. Veieu que possiblement en el manuscrit número 1 era molt més ben treballada, però sabem l'escena, i és una escena on hi ha una terrassa del canyís i on es va decidir aquí la conquesta de València. És molt bonic poder fer aquesta comparativa. La comparació de les diferents còpies d'un mateix text ens pot desvetllar moltes coses. I en aquest cas és com molt espectacular aquesta troballa. Això del manuscrit 1 en podria parlar molt més, però el temps tampoc no ens ho permet, o sigui, tanco. I seguim amb el manuscrit 760, també un de les joies nostres, que és un oracional entre 1420 i 1440. És un recull d'obres litúrgiques i el més important rau en les il·lustracions, que no tenen res a veure amb contingut del llibre. L'enquadernació, com veiem, és posterior, molt posterior, i ens n'anem al full. El primer full és aquest, i gairebé tots els fulls estan
tenen dibuixos acolorits als marges. Aquest manuscrit és fet a Catalunya i també dintre del corrent del gòtic internacional. Llavors us ensenyaré unes pàgines realment molt boniques, ja us dic, quasi totes tenen aquests dibuixos tan espectaculars amb animals fantàstics, híbrids, que s'inspiren molt en... Aquest precisament no és híbrid, n'hi ha molts, ara us ensenyaré algun més. Aquest, per exemple, veieu aquest animal que és híbrid, mig cos és d'animal i mig cos és humà. Aquí també es veu molt bé les marques de preparació del foli, perquè l'escriptura quedi totalment uniforme. I mireu aquesta il·lustració, que si mirem, ampliem, Déu-n'hi-do el detall que hi ha. I pensem que això ja ho estem ampliant més de la mida real. Són animals moltes vegades relacionades amb bestiaris i amb faules. A veure, la 13 també és molt bonica. Aquí tenim aquesta pelica. I després aquestes orles que surten de les caplletres. També tenen or, això és or, d'or. Per exemple, la 19 verso. Tenim aquesta bonica. La 20 verso. Ai, no, volia la 20. Correcte, aquesta. Aquesta ja l'he feta. Ara anem al 23. Però quasi totes en tenen, o sigui que... Veieu aquest? El 36. Aquesta és molt bonica, que és aquest personatge amb un instrument musical. Veieu la gara? Una definició més fantàstica. I aquí la qualitat ja comença a baixar perquè estic ampliant molt més de l'original. I l'última que us ensenyo és el 47 verso. Aquesta també és molt bonica. Amb aquests personatges, aquí hi ha una figura femenina. Aquest animal, és al revés, amb aquestes banyes. I aquesta dona que té potes d'animal i cua. I aquesta altra aquí que també està tocant aquest instrument musical. Però veieu que la conservació dels colors és fantàstica i realment és una peça preciosa. Bé, seguim perquè amb un altre manuscrit. Aquest és un llibre de sentències de Sèneca ordenades alfabèticament. Aquesta ordenació la va fer Luca Manelli, era un bibliòfil dominicà italià, encarregades pel papa Climent VI, cap a l'any 1350. Llavors es va fer una traducció, possiblement al català, se suposa a petició del rei Martí l'Humà d'Aragó, era un gran lector de Sèneca, però no tenim rastre de l'autoria, del nom del traductor, del que va fer el traductor. Aquí tenim el llibre, l'enquadernació, és un llibre gran, en format foli. Aquest combina pergamí, tot el que hem vist fins ara era pergamí, i aquest combina pergamí i paper. Aquesta enquadernació és l'original, amb pell gofrada. Si veieu aquí, té aquestes restes d'aquest escut
és del canonge de Barcelona, Francesc Desplà, que després ens trobarem a la pàgina d'inici. Perdó. Que és aquesta, que és una pàgina preciosa, amb aquesta orla de color sèpia, on hi ha també animals fantàstics, cutis, i aquests motius vegetals tan ben treballats. Hi ha una mica de color en algunes parts, però sembla que la intenció no era acolorir-ho tot. Val la pena entretenir-se una mica perquè és d'un detall i una delicadesa fantàstics. I aquí baix trobem el mateix escut d'aquest Francesc Desplà, que era el propietari del manuscrit. En l'època d'aquests manuscrits de luxe, el propietari, com que normalment era una persona noble, es posava els escuts com a marca de propietat. Aquí al mig tenim aquesta caplletra tan fantàstica que té aquestes cares una mica caricaturesques. Doncs anem a veure alguna altra pàgina. La 63. Mireu quina disposició del text també més bonica. També amb diferents mides de lletres, també amb notes marginals. El text té un tipus de caplletres i les notes marginals en tenen un tipus. Hem de navegar una mica per veure diferents pàgines, perquè aquí la composició sempre és diferent, tot i que manté una estructura comuna, però en funció del text i de les notes, el text té variants en la seva distribució. I ens n'anem a la pàgina 129. Aquesta, per exemple, 166, no, 340, un moment. Aquí que tenim una altra capleta d'aquestes fantàstica. Abans tampoc no us ho he dit, però si ampliem aquesta caplletra... Ai, aquesta no diu. No, aquesta no. Us ensenyaré una altra que aquí diu Jaume Buesa m'ha escrit, perquè en moltes caplletres ho posa i en aquesta no, precisament. Ho posaven a l'anterior i m'he passat de fer aquest comentari. Veieu que és una caplletra preciosa, també. I a veure si aquesta era la 141. A veure. 307. Aquesta. Aquesta també és divertida perquè té algun dibuixet, possiblement va fer el copista, una espècie de ratolinet, però mireu si ampliem també, que bé que es veu. A veure, 307. Aquí també tenim un altre, aquest detall. 312. Aquí tenim aquesta. Aquí és on veiem aquesta nota en el mig de la caplletra que posa Jaume Buesa m'ha escrit. Aquesta caplletra que combina els dos colors, el vermell i el blau. I realment és que és una finura fantàstica. Bé, passem a un altre manuscrit. Vaig tancant pestanyes.
Aquesta és una regla de Sant Benet, traduïda al català per Arnald de Ferràs, feta a Ripoll. Com sabeu, és un text molt escrit i repetit a l'edat mitjana, perquè com que eren les regles dels monestirs, de la vida monàstica, doncs era molt necessari que tothom el tingués i va ser un text molt traduït. Aquesta traducció al català, doncs, diuen que realment és una mostra del català, una de les mostres més refinades del català del segle XV. Aquesta enquadernació és l'original, en pell, d'estil mudèjar, i ens endinsem a dintre del manuscrit. Aquesta és la primera pàgina. També ens recorda molt aquesta caplletra a la del manuscrit 760, del gòtic internacional. I ens anem a aquesta pàgina que tenim aquesta caplletra tan fantàstica, on veiem l'autor amb la seva germana Santa Escolàstica, que està en acció de beneir-la. Mireu? Quina meravella. Aquest és un format petit, o sigui que ara estic ampliant molt. L'altra gran pàgina que hi ha és la 24. És aquesta, que té aquesta miniatura, que és molt curiosa, a part de l'orla, que és preciosa, ampliem aquesta caplletra, que és amb la representació de 4 formes de vida mística. La que Sant Benet propugna, que és la cenobítica, i després hi ha aquestes 3 que ell rebutja, que són el girovaguisme, el cerabitisme i els anacoretes. I aquí els tenim els 4 amb aquesta caplletra tan bonica. Veieu que és lletra gòtica, combina de vegades el vermell amb el negre de la tinta, i després les caplletres normalment sempre és això, blau amb vermell. I aquesta té un colofó, que és d'agrair molt, perquè ens diu: fet aquesta translació per lo monja Arnaldo de Alfarràs del monestir de Ripoll l'any 1457. O sigui que de tant en tant sí que trobem manuscrits datats, igual que, perdó, que no ho he dit, el del Jaume I també està datat. Sí que ho he dit. Ara passem a parlar dels incunables. Com sabeu, els incunables són els llibres impresos fins l'any 1500, inclòs, i la pàgina dels incunables té més o menys la mateixa estructura, una mica explicació de la col·lecció, els catàlegs, que sapigueu tots els incunables estan catalogats en línia. I tenim 836 edicions i en 1.240 exemplars. Com s'ha dit, que som una biblioteca de biblioteques, el fenomen de duplicats i triplicats és molt freqüent. I per això hi ha aquest nombre d'edicions i quasi el doble dels exemplars. 93 d'aquestes edicions són úniques a l'Estat i 5 edicions que tenim són úniques al món. Som la tercera biblioteca amb incunables d'Espanya, després de la Nacional i de la Colombina de Sevilla i la Nacional en segon lloc, nosaltres som la tercera, i la primera universitària espanyola en nombre d'incunables. I ara us ensenyaré una mica els incunables, alguns incunables. Tornem al catàleg. Això és un Virgili Maró, són les obres poètiques, impreses a Venècia 1470 per Vindelinus d'Espira. Vindelinus d'Espira era el germà del Joan, que va ser el que va posar la primera impremta a la ciutat de Venècia, i quan va morir ell va seguir. Anem a la pàgina del Vipadi.
Aquí tenim l'enquadernació original, que és pell de cabra. I aquest incunable, aquí us ensenyo això perquè veieu, aquí tenim l'ex libris de la Universitat de Cervera. Va ser un dels que va venir de la Universitat de Cervera. I a veure si podem anar a l'inici de l'incunable. Tot això són fulls de guarda. A vegades n'hi ha molts. Aquí comença el text. Com us he dit, són les obres poètiques de les bucòliques, les geòrgiques i l'Eneida. Però aquest exemplar està molt mutilat, perquè al principi de cada llibre hi havia uns fulls amb unes orles molt decorades a posteriori, perquè pensem que els incunables estan impresos, però com que venen de la tradició dels manuscrits, volen imitar els manuscrits. Llavors el que feien, deixen grans, amplis marges perquè després el propietari pogués fer la seva decoració que ell volia. Llavors, aquí en aquest llibre hi havia moltes fulles que estaven molt decorades, però que van ser arrencades. No sabem quan. Ja quan abans d'arribar aquí ja estava mutilat aquest exemplar. Llavors ara us ensenyaré les dues que queden. La 123. Aquestes. Això penseu que és pergamí, ho amplio, és dels inconvenients de la virtual, que de vegades no es veu molt bé el material, però si us fixeu aquí, a veure si es pot veure una mica. Bueno, veieu això? Això són els poros de la pell. Llavors aquesta orla té l'escut de Felip el Vell, i amb aquestes monedes, i el text amb aquestes lletres també decorades i acolorides a posteriori, a mà. Tot això és imprès, la resta està manuscrit. Us ensenyo alguna part del text que veieu. L'altra es conserva, 217, és aquesta. Que té aquesta inscripció en flamenc que encara no està gens clar el que diu, i una altra vegada a l'escut de Felip el Vell. Passo a un altre manuscrit, el 175. Aquest és el Bredemba, que és la peregrinació a la Terra Santa. Es pot considerar que és el primer llibre fet amb la intenció de ser una guia de viatges pels peregrins. Es va fer aquesta peregrinació sortint de Venècia a la primavera del 1483. Van arribar a Jerusalem i Betlem, Mont Sinaí, el Caire, Alexandria i tornen a Europa el següent any, el 1484. L'autor va anar amb 2 persones més i també es va fer acompanyar d'un pintor perquè anés agafant mostres de tot el que pensava que valdria la pena fer-ne, incloure'n una il·lustració en el llibre. Aquí tenim el llibre, enquadernació de pergamí. A veure. Aquest és un frontispici amb un gravat xilogràfic, o sigui de sobre fusta, on hi ha una dona vestida amb la moda veneciana de l'època i amb els escuts dels 3 peregrins. Després ens n'anem aquí. Us volia ensenyar una mica això. També tenim tipus de caixes. A veure si podeu silenciar. Tipus de diferents caixes i com veieu, aquí també veiem com l'imprès deixa un espai que si el propietari del llibre vol fer una capital miniada, doncs que la pugui fer. I se'n diuen aquests espais per les inicials.
Veieu lletra gòtica. La primera edició va ser del 1486 i aquesta és la quarta, perquè va ser el seu èxit va ser tan gran que es van fer 8 edicions incunables. O sigui que entre el 1486 i el 1500 hi ha 8 edicions. Aquesta és la tercera i també se'n van fer, aquestes en llatí, però també es van fer traduccions a l'alemany, al francès, a l'holandès i al castellà. I les planxes, perquè com us he dit està il·lustrat, van viatjar per tots aquests llocs perquè sempre són les mateixes planxes que utilitzen per la impressió dels llibres. I ara us ensenyaré algunes d'aquestes làmines. Ai, no, aquesta ja us l'he ensenyat, perdoneu. Aquesta ja està. Tenim 6 vistes panoràmiques de ciutats. De moment us ensenyaré la de Venècia, que és aquesta. Això són 4 planxes que estan unides. Aquesta es plega cap aquí i aquesta es plega cap aquí. Em sembla que podeu veure el cursor, però són 4 planxes diferents que després, un cop impreses en el paper, es pleguen i s'enganxen. Com veieu, és xilografia, evidentment, en aquesta època sempre parlem de xilografia, o sigui, és bé. I aquí tenim la ciutat de Venècia, que realment esdevé un testimoni de la ciutat en aquells temps. Doncs d'aquests desplegables n'hi ha 6. Llavors, més cap al final, a mesura que es van acostant més cap a l'Orient, també apareixen gravats que ens mostren personatges amb els vestits orientals i també alfabets orientals que fins ara no havien estat impresos. Són xilogràfics, però encara mai havien estat representats en un llibre. A veure, un altre exemple serà la 119. Aquest és l'hebreu, amb aquests personatges. 126. Aquestes 2 dones. I finalment us ensenyo el mapa, el desplegable de Jerusalem. És aquest. Aquest encara és més, perquè és 1, 2, 3, 4, 5, 6 planxes que s'han unit. Aquí al centre tenim la ciutat de Jerusalem, el temple. Veieu que el llibre ha estat molt malament, ha estat restaurat. Aquí, més a la dreta, tenim el Mont Sinaí, el convent de Santa Caterina. I més a l'esquerra, jo m'imagino que és l'altra part d'Egipte, el desert, la veritat és que no ho sé gaire. Però amb una sola il·lustració abarca un extens territori. Bé, doncs aquest és la guia de viatges fantàstica ja del segle XV, perdó. Perquè això és d'aquesta edició és del 1490. Ara me'n vaig a un altre incunable del 1494, que és el 486, que és el llibre dels àngels del Francesc Eiximenis, imprès a Barcelona l'any 1494 per Joan Rosenbach. No sé si sabeu, Rosenbach, la majoria dels impressors de la primera època incunable eren alemanys que van venir i van instal·lar diferents impremtes. Rosenbach van ser un dels més importants a Barcelona i després se'n van a Montserrat. Bé, aquí obrim el Vipadi. I aquí tenim l'obra dels àngels. El llibre dels àngels, com sabeu, va ser una obra que va estar, se'n conserven molts manuscrits, molts incunables, molts llibres impresos, perquè va tenir un èxit brutal. I aquest exemplar està incomplet. Aquesta és la primera pàgina que tenim,
però combina tinta negra i tinta vermella. Penseu que això en els impresos enlenteix i encareix el procés de la impressió, perquè s'han de fer 2 passades. Primer s'imprimeix la part composta que ha d'anar en negre i després es passa la part vermella. Hi ha 2 columnes, lletra gòtica, aquí ja les caplletres són xilogràfiques, o sigui, amb tacos de fusta. Però si veiem aquí la pàgina 6, aquí veiem que en algunes pàgines sí que hi ha lletres en fusta xilogràfiques i en canvi hi ha altres espais que els han deixat en aquells espais perquè el propietari pogués fer la seva decoració a mida. I aquí, en aquest cas, s'ha indicat amb una lletra impresa quina lletra ha d'anar aquí, perquè moltes vegades es veu que els decoradors no sabien quina lletra hi havia d'anar i feien el que els semblava i després el text no quadrava. Llavors es va decidir posar la lletreta impresa petitona. I això se'n diu les lletres d'espera. I també vull ressaltar d'aquest incunable, al final, aquí. Aquesta és l'última pàgina. Aquí trobem el colofó. També molts incunables, sobretot a mesura els més antics, i a poc ja es va perdent aquesta tradició. Quan hi ha peus d'impremta, que també molts incunables no tenen peus d'impremta i no sabem on estan fets, ni quin any, ni per quin impressor, i és amb l'estudi dels tipus que s'arriba a saber-ho, a les vegades que això està indicat, s'indica en el colofó, o sigui, al final del llibre. I aquí ho tenim, el bé Joan Rosenbach, alemany, en l'elegant ciutat de Barcelona, el dia 21 de juny, any de Nostre Senyor, 1494. I això, aquesta senyal, és la marca d'impressor, que és com un logo que els impressors posaven als seus impresos perquè en seguida fossin reconeguts. Aquest és l'incunable de les Ximenis. Aquesta és la primera edició en català, impresa en català, però és curiós perquè la traducció al francès va sortir a Ginebra el 1478, sent el primer incunable d'aquesta ciutat. I la traducció al castellà va ser feta a Burgos el 1490, la qual cosa ens està parlant molt de que les Ximenis era realment un autor d'àmbit internacional rotund. Un altre incunable, és aquest, el Giacomo Filippo Foresti, o Jacobus Philippus Bergomensis, De Claris Mulieribus. El Boccaccio, ja l'any 1361-62 va fer una obra amb el mateix títol, que també era una recopilació de biografies de dones. En recopilava 106 en aquell moment. I en aquesta, el Foresti fa una actualització, diguem-ne, i aquí n'hi ha 190 biografies de dones amb el seu retrat. Aquesta està impresa a Ferrara el 1497 i queda marcada dins el corrent de la querella de les dones. Llavors, si ens n'anem aquí, pàgina 6, és una obra dedicada a Beatriu d'Aragó. Aquí veiem en aquest gravat xilogràfic l'autor oferint el llibre a Beatriu. Després tenim la primera part està dedicada a la Verge Maria i tenim aquesta xilografia plana sencera amb diferents escenes de la vida de la Verge. I després ja ens n'anem a veure si trobem alguna... Aquesta encara és la Verge.
Aquesta també. Mireu, aquí, veieu? Comença una nova dona amb un retrat i si anem mirant un altre retrat, cada vegada que canvia de dona, canvia de retrat. Però si anem fent així, al final ens n'adonem que molts retrats estan repetits, perquè com que era impossible tenir el retrat personalitzat de totes les dones, doncs es feien servir de comodí. Així hi ha 56 gravats diferents, però que es repeteixen 172 vegades. Això passa en diversos incunables, i aquest és com molt divertit, aquesta anècdota. I només els retrats últims, que són els que afegeix Foresti, de dones italianes contemporànies, sí que allà són retrats personalitzats i que són únics pertanyent a la dona biografiada. I per últim us vull ensenyar un retrat i la biografia d'una dona. Mireu, aquí es refereix a la papessa Joana i, evidentment, la Inquisició va tatxar tot el text i va ratllar el seu gravat. També és tot un tema, això de la censura en els nostres llibres. Aquest és l'incunable i ara ja passem a l'últim incunable. Si no, tard. 540. És un processional de Montserrat per Joan Luschner, també un impressor alemany, l'any 1500, que encara estem dintre de l'etapa incunable. És un llibre que conté les lletanies, els himnes i les pregàries que cal fer les processons. I aquí tenim l'enquadernació original. I aquí, aquesta és la primera pàgina. Aquí, ja veieu, comencem a tenir una espècie de dada, no hi ha les dades de la impressió, però sí que hi ha el títol i la marca d'impressor, perquè encara que veiem el gravat amb la Mare de Montserrat i les muntanyes de Montserrat, això era la imatge de l'impressor, la marca d'impressor. Llavors, si seguim amb el llibre, hi ha la taula, després ens trobem, això és imprès sobre pergamí, perquè se sap per documentació arxivística que es van fer 130 exemplars en pergamí i 300 en paper. Aquest és en pergamí, i que la majoria dels que s'han conservat són en pergamí. I com podeu veure, doncs, les ratlles d'empaldagrama estan en vermell i la notació en negre. I entremig posa aquestes caplletres xilogràfiques. Realment és un exemple de notació musical primitiu, no és el primer, i també la combinació de colors és per destacar, amb aquestes caplletres que sempre hi ha també. I és curiós que molts incunables, potser no he oblidat de dir-ho amb tots, però molts incunables dels que us he ensenyat estan impresos sobre pergamí. Una mica amb aquella tradició, la voluntat d'imitar els manuscrits. I si estaven fent una peça de luxe, encara que fos impresa, volien que semblés un manuscrit. I els manuscrits de luxe, sobretot, estaven en pergamí. I bé, això és una cosa interessant de tenir en compte. I ara ja, per últim, vaig molt rapidet, perquè ja és una mica tard. Hem parlat dels manuscrits incunables, que penso que són, imaginat que eren els que us interessava més. Tenim la pàgina d'impresos, que segueix una mica la mateixa estructura, i només dir-vos que d'aquí al segle XVI tenim 11.327 edicions, així exactament perquè estan totes catalogades en línia, i és una col·lecció, aquesta del segle XVI, és la més nombrosa d'Espanya, i té 17.350 exemplars. Del segle XVII, aproximadament, hi ha 22.000 edicions, del XVIII, 31.000,
I del segle XIX fins al 1820, 3.500 edicions. Dir-vos que aquestes qualitats, tant pel que fa al segle XVII i XVIII, figurem com la segona biblioteca espanyola amb nombre d'edicions d'aquests segles i que cal calcular aproximadament la meitat dels exemplars. Llavors, el que està en línia ho teniu aquí, però aquí veieu que hi ha un catàleg cedulari alfabètic i un inventari d'autors i obres anònims que està físicament a la nostra biblioteca. Però sempre s'han de consultar 3 catàlegs quan parlem d'impresos. Bé, si és del segle XVI no coneu, perquè ja està tot catalogat en línia. Però si és XVII i XVIII i principi del XIX, si en el catàleg en línia no ho trobeu, ens podeu fer un mail, ens podeu trucar i preguntar-nos si podem mirar en els catàlegs manuals si hi ha l'obra que esteu buscant. Llavors, com us he dit abans, és multidisciplinari, hi ha no només temes religiosos, sinó que també hi ha obres científiques, d'història, de dret, filologia, textos clàssics i literaris, etc. Impresos he pensat que només us ensenyaré un, que és aquest. És el Mercator, l'Atles de Mercator. És una obra molt famosa. Mercator va ser dels primers cartògrafs que va fundar la cartografia científica. I ens n'anem. Aquí l'accés lliure ens porta cap al document, però aquesta col·lecció de material cartogràfic antic està ubicada dins de la memòria digital de Catalunya. Llavors aquí, aquesta és la dada, això és de 1602, feta a Düsseldorf. Aquí tenim l'autor. Quan veieu tants colors dels impresos és sempre perquè s'ha acolorit a posteriori. I aquí tenim l'autor, que va ser el primer que va utilitzar el terme atles i va introduir una sèrie d'innovacions en el tractament de la cartografia. A veure, us ensenyo una mica. Aquí tenim el mapa mundi. Preciós. Ell també va ser, suposo que us sona això de la projecció Mercator, ve d'aquest autor. És la manera de representar una esfera en un pla, on la tangent és a la línia de l'equador. Aquí tenim els continents i aquesta colorimenta que hi ha després a posteriori. Llavors aquí tenim Europa, Àfrica, Àsia i Amèrica. Àsia, aquí. Realment fa gràcia perquè Amèrica és la que està més. Es nota que encara s'havia de viatjar una mica més. I després també va ser un autor que va ser el primer que va representar el Pol Nord en forma de 4 illes. Aquí el tenim. Llavors, el llibre té tots els mapes de totes les regions, per exemple, Escòcia, amb l'explicació i els mapes corresponents a la regió que s'explica. També és realment un llibre molt bonic, que val la pena, si voleu, detenir-vos. Perfecte. Després dir-vos, passem ja a l'altre, els gravats. És una col·lecció de 8.000 gravats, part de la qual ve de la Biblioteca Nacional d'Espanya. Són gravats en làmines soltes des del segle XVI fins al XIX i
Són tant xilogràfics com calcogràfics com litogràfics a la final del 19. Aquí podeu veure els catàlegs, el que està catalogat, el que no està catalogat, i només us ensenyaré un petit exemple. Espereu. Per exemple, busco un autor, un gravador flamenc, que va fer moltes obres. I quan veieu aquesta icona en el catàleg, vol dir que és un gravat amb làmina solta. Llavors aquí tenim la descripció del gravat i l'accés lliure, que també ens va a aquesta col·lecció de la Memòria Digital de Catalunya, que es diu Gravats, de la Universitat de Barcelona. I és perquè veieu una mostra del que pot ser un gravat calcogràfic del 17 flamenc, que són realment preciosos. I res. I per últim, només citar-vos la col·lecció de pergamins, que consta de 890 pergamins de diferents motius i diferents títols i els més antics del segle XI. Darrerament s'ha treballat els pergamins del monestir del Guaire per una persona especialista que ens ha facilitat les transcripcions perquè, com us podeu imaginar, és un material complicat. Per exemple, si anem aquí als pergamins del Guaire, del Vipadi, doncs aquests són els pergamins. Si els veiem, podeu entendre que els bibliotecaris ho tenim. Sabem coses, però potser tantes no, com per descriure tot aquest pergamí i fer-ne la descripció bibliogràfica del registre del catàleg. I dit això, a veure si me n'en surto, passo a compartir el PowerPoint. Ho esteu veient? Sí, no? Me'n vaig. Sí, et veiem. Vale, ara me'n vaig al final ja per acabar d'explicar-vos 4 cosetes. Us he parlat de les col·leccions, manuscrits, incunables, impresos, gravats i pergamins. Però també sempre cito aquest fons de portades soltes que estan amb 198 caixes que corresponen a la brutal quantitat de 67.000 llibres que es van llançar literalment i es van conservar les portades a la dècada dels anys 30 del segle XX. Eren llibres que estaven realment molt malmesos, però això avui en dia no es faria perquè és patrimoni, tot són testimonis de la nostra cultura. En aquell moment no es tenia aquesta sensibilitat i es va llançar en total impunitat. Llavors, com que ens quedaven aquestes portades, les vam ordenar per ciutat d'impressió i ara, a poc, les estem ordenant cronològicament. També això ens ajudarà a veure, a completar més totes les col·leccions dels convents i fer estudis varis, perquè se'n poden fer molts a partir d'aquest fons. Després també cito el material annex, que són testimonis dels lectors que deixen a dintre dels llibres. També en els registres bibliogràfics també ho posem. Això, per exemple, aquests 2 exemples de la dreta són punts de pergamí que deixava el lector on no només marca la pàgina on va, sinó que pots indicar en aquest quina columna va, si la de la dreta o de l'esquerra i a quina línia. I aquí igual, amb aquesta punta, això és movible, i així algú podia dir quina línia estava. Això és una fulla preciosa que vam trobar, seca, que estava gravada i quan la vam posar contra llum ens vam trobar amb aquesta escena pastorell tan magnífica. És un material molt interessant. Últimament hem fet una exposició i que també està penjada en el nostre espai. Si aneu aquí, no, aquí ara no em veieu. Espera. Si aneu a la pàgina de reserva, hi ha una pestanya que es diu exposicions, doncs n'hi ha una que es diu la vida privada dels llibres i és una mica
un mostreig de tots els senyals que els lectors van deixant dins dels llibres. De la mateixa manera que nosaltres podem deixar l'entrada del cine, ara ja no perquè ja tot és quasi digital, però que abans deixàvem el bitllet d'autobús, l'entrada de cine, el que fos, la nota de la compra, etc. Doncs tot això nosaltres al llarg de tots aquests anys ho hem anat recopilant i vam fer aquesta exposició que de veritat us convido a visitar. I ja per acabar us explico una mica les principals tasques que fem. Hi ha un taller de restauració, no sé si que us ho he dit, està a l'edifici de Baldiri, el que passa que, clar, restaurar un llibre vol dir descosir-lo, desmuntar-lo, netejar-lo, omplir els forats que falten, tornar-lo a cosir, reparar l'enquadernació o fer-li una de nova, la qual cosa la restauració d'un llibre pot durar setmanes. Si multipliquem els llibres que necessiten restauració, que hauria de ser al voltant del 80% de la col·lecció, doncs imagineu el panorama que tenim. Dit això, restaurem el que ha de marxar, les obres més valuoses, etc. L'altra gran tasca que fem és la catalogació dels registres en el catàleg. Heu vist que jo he anat veient, us he anat fent els enllaços des dels registres bibliogràfics. Ara sí, vaig aquí, aniré més ràpid. Jo, per exemple, puc buscar per tot això. Jo buscava per exemple, aquest incunable. Aquí és la descripció de l'edició i aquí, en aquesta nota que posa aquí, nota, és tota la informació referent a l'exar. La qual cosa inclou l'enquadernació que té, la decoració que té, l'estat de conservació, per exemple, aquí està incomplet, falten totes aquestes pàgines, i la decoració que s'ha fet a posteriori. No els gravats, perquè els gravats sí que són propis de l'edició, però quan es feia ornamentació, a posteriori es posa en aquesta nota de gravat, d'exemplar. Per això aquestes són importants, nosaltres els hi donem una gran rellevància, com heu vist, i penso que val la pena que us digui que està aquí, en aquesta pestanyeta tan petita, en aquest mes que posa això. Us parlarà de totes aquestes. Ai, això no ho heu vist, Perdoneu, que me n'he anat sense... No ho heu vist, No, perdoneu, és que me n'he anat i veus, m'he oblidat. Si aneu al catàleg, hi ha la pestanyeta on hi ha la signatura topogràfica, al costat veureu exemplar. Allà cliqueu i teniu totes les dades de l'exemplar. És que si surto i entro és un lío, això. L'altra cosa que fem són aquestes dues bases de dades de marques d'impressors, que n'he parlat, he posat, em sembla que han sortit 2 exemples. Tots els llibres que cataloguem els treballem i els hi posem les imatges de les seves marques i la base de dades d'antics posseïdors que pretén reunir tots els antics posseïdors de la biblioteca. D'aquesta manera podem veure tots els llibres que hi havia en un moment determinat o tots els llibres que formaven part d'una col·lecció particular que va anar a parar a un convent i es va venir per aquí. Això us hi podeu entretenir quan vulgueu. Seguint amb les tasques, a part de la descripció i la restauració i la conservació, doncs ens n'anem ja a la difusió. Com us he dit, hi ha unes exposicions presencials, que ara mateix no podem fer, però sempre hi ha la versió virtual. Després teniu el Bipadi, és el portal de la Biblioteca Patrimonial, a partir del qual us he ensenyat totes les imatges dels llibres que estan digitalitzats sencers. El que passa que jo sempre recomano anar-hi des del catàleg. I des del catàleg trobareu l'enllaç cap al Bipadi, perquè buscar des del Bipadi no és una eina tan ben acurada per treballar com a catàleg. És més una plataforma per les imatges, no tant com ara gestor bibliogràfic. Després us aconsello que mireu el nostre blog, que cada 2 setmanes o així expliquem les activitats que fem o si tenim alguna troballa. També intentem que els nostres lectors participin, si fan publicacions o
Així, també tenim un Facebook que parla de notícies sobre llibre antic externes a les nostres, a part de publicar, si fem alguna publicació al blog, també ho posem al Facebook, però és sobretot per mantenir-se al dia del llibre antic, d'activitats i portals i recursos sobre llibre antic. Després tenim un canal YouTube, que també us aconsello, perquè tenim els nostres vídeos, però també tenim unes quantes llistes de recomanacions relacionades amb el llibre antic, per exemple, com es fan els manuscrits, com funciona un taller d'impremta, etc. Hi ha bastantes coses penjades i són bastant interessants. I després tenim l'Instagram, que també posem troballes, com ho sabeu, l'Instagram és molt d'imatge, no? Però per donar una mica veu a tota la feina que anem fent i que no es quedi enterrada. I després també fem visites com aquestes, fins ara les fèiem presencials, ara virtuals. I després tenim tot un apartat de suport a la docència on oferim classes de diferents tipus. També fem una oferta de TFGs i FMs de diferents facultats o de màsters que es poden, perquè com heu pogut intuir, hi ha molts estudis que es poden fer a partir del nostre fons. Llavors, que nosaltres som coneixedors del nostre fons, fem uns suggeriments de propostes de temes que es poden treballar. I també som una biblioteca que ens oferim com per fer estades d'actes de diferents estudis. I bé, això és tot. Si voleu preguntar alguna cosa no us ha quedat clara o el que sigui, doncs m'ho dieu. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Neus, per la teva presentació. Ha estat molt interessant. Alguns manuscrits sí que els havíem vist l'any passat. Degut a les circumstàncies, com ho hem fet virtualment, hem pogut veure alguns manuscrits que d'altra manera no podríem veure. M'ha encantat la crònica. I Déu-n'hi-do la qualitat de la imatge del zoom que tens a l'ordinador, que es veu superbé les caplletres amb l'or. Si voleu fer preguntes, podeu clicar a l'espècie d'homenet aquest que hi ha a baix i us donaré el torn de paraula. No hi ha cap pregunta? Bé, en tot cas, com que m'he dedicat al principi a expulsar certa gent, aquests trolls que ha estat la negativa d'aquesta sessió, potser, no he escoltat gaire bé si és accessible aquest portal que ens has ensenyat per veure els diversos manuscrits. Sí, i tant. Sí? Espera que us ho ensenyo. Vale. Comparteixo pantalla i us ensenyo perquè això és important. Comparteixo pantalla, me'n vaig. Aquesta és la pàgina del catàleg, la veieu? Llavors me'n vaig al Vipadi. I aquí. I aquesta és la Biblioteca Patrimonial Digital que veieu que està lliure. Ho veieu, no? Sí. Ho veieu, Vale. Doncs és la Biblioteca Patrimonial Digital. Està organitzada en col·leccions temàtiques, excepte els manuscrits que tenen una col·lecció pròpia i els incunables que en tenen una altra de pròpia. La resta són col·leccions temàtiques que també agafen moltes vegades segle XX. Segle XIX a partir del 1820 i segle XX. Algunes més que altres, però poden incloure segle XIX i segle XX. I llavors, per exemple, us ensenyo la de manuscrits. Us deia que era millor no fer la cerca des del mateix portal, perquè, com us deia, és una plataforma pensada per la imatge. Llavors, les cerques no sempre del tot són fiables, perquè no treballa amb índex, treballa per paraules separades, i llavors és una mica complicat. Llavors, agafem qualsevol manuscrit, anem aquí, i aquí teniu el que ja us he ensenyat. Però es diu Vipadi. Si poseu Vipadi al Google, ja us surt. D'acord?
Moltes gràcies. No sé si hi ha alguna pregunta més. Si no, en tot cas, jo te'n faré una altra que no m'ha quedat gaire clar també. Has mencionat un taller de restauració que no sé si el feu vosaltres o està vinculat amb... No està vinculat, és del CRAI, i està a l'edifici de Direcció i de Belles Arts allà al carrer Bertí i Reixac. Clar, és el taller de restauració del CRAI, el que passa que el 60-70% del seu temps es dedica al fons antic, òbviament. El que passa que, clar, són dues persones i, com us he dit, la restauració dels llibres és com complicat. Però és un taller interessant, us pot agradar, si aneu un dia cap allà, es pot visitar. I aquí, en el PowerPoint, hi havia l'enllaç. Si busqueu, comparteixo pantalla una altra vegada. Ja estic compartint pantalla? Sí, està compartida, sí. Espera. Si aneu aquí al CRAI, a veure si ho trobo, biblioteques i horaris. Aneu aquí, unitats i biblioteques, i es diu... Espera. I biblioteques. Direcció i unitats. I dins de gestió de la col·lecció tenim el taller de restauració. Aquí us explica una mica el que fan, etcètera, i teniu el número de contacte i tot això. La veritat és que la pàgina web no és molt... Però fan... I hi ha aquest vídeo que és molt interessant. El podeu veure. També està penjat en el nostre canal YouTube. Es explica una mica el procés de restauració. I és bonic de veure. No sé si voleu el mirem o volem que pari o... Bueno, sí, ja ens ho mirarem. Potser serà una activitat futura. Perquè ara és una mica complicat d'accedir. Sí, és una mica tard o el que sigui. Però bueno, està penjat tant des de la pàgina aquesta o des del nostre canal YouTube, també el trobarem. En tot cas, tenim el correu electrònic de la Neus i de l'arxiu i us podeu posar en contacte amb ells. I tant. Qualsevol mitjà està acceptat. Molt bé. Un cop més, moltes gràcies, Neus, per segon any consecutiu aquesta visita. Enguany ha estat una mica diferent, però bé, molt i molt interessant i t'agraïm la teva disposició. Moltes gràcies a vosaltres. I moltes gràcies a... Si es penja ja t'avisaré. Sí, exacte. Sí, perquè ens ho ha demanat una professora, aviam si ho gravava. Perquè hi havia una altra activitat i hi ha hagut una mica de contraprogramació. Aquestes coses passen. I també hi ha aquestes, tot i que han sigut 15 persones, podrien haver estat moltes més. Però bé, moltes gràcies a tothom que ha assistit. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. I fins una altra. Fins una altra. Adéu, bona tarda.